La primera vinya que hi va haver a Catalunya data del segle VII abans de Crist i es va plantar al Penedès. Uns treballs arqueològics iniciats uns anys enrere ho han posat al descobert. L'indici que ha portat a fer aquesta afirmació és la troballa de més de 400 pinyols de raïm de dues varietats encara per determinar. Estem dintre d'una sitja que servien per amagatzemar cereal, les quals, aquests dipòsits, una vegada que es deixaven de fer servir com a amagatzem, s'utilitzaven per abocar totes les restes de deixalles. Concretament, en aquesta sitja i en altres que hem trobat aquí en aquest jaciment, datades en el segle VII abans de Crist, hem trobat les restes de raïm cultivat més antics de Catalunya. Les restes trobades al turó de la Font de la Canya del municipi de Avinyonet situarien la vinya més antiga de Catalunya al Penedès i no a Empúries o Alcanar com es creia fins ara. Aquí, molt a prop de la Nacional 340, s'hi han documentat unes 400 sitges, cosa que fa pensar que es tracta, a més, d'un nucli d'activitat econòmica on es produïa vi i cereals i es distribuïen arreu. Les campanyes d'excavació que s'han fet els últims anys han descobert centenars de pinyols de raïm carbonitzats o fossilitzats que permeten datar les restes. L'estudi de l'ADN de les llavors permetrà conèixer de quines varietats de raïm són. Aquesta introducció a la viticultura cal relacionar-la directament amb els contactes colonials, especialment amb els fenicis. La qual cosa demostra que la viticultura s'introdueix abans que arribessin aquí els grecs. Aquesta hipòtesi es reforça amb el disseny de les àmfores i altres restes ceràmiques que s'han trobat. A l'estiu es farà una nova campanya d'excavacions que podria posar al descobert el celler d'aquesta finca vitivinícola, que es creu que ocupa almenys 10 hectàrees.